La consellera socialista Marta Díaz ha dimitit avui dels seus càrrecs en el Partit Socialista, el Consell d'Eivissa i el Parlament Balear. Les despeses pagades en sous públics que no ha pogut justificar quan era vicepresidenta insular han obligat a la política socialista a dimitir. La Federació Hotelera Pitiusa valora positivament les mesures preses pel govern balear per pal·liar els efectes de la fallida de Thomas Cook, però pensen que encara es podria fer més. Demanen la suspensió total de l'ecotaxa i no pagar civades les factures impagades. Hola, bona nit. Un de cada quatre immigrants que han arribat des del passat mes d'agost a les Pitiuses en Pastera ha quedat en llibertat. El motiu és que no hi ha prou places en els centres d'internament d'estrangers a la península. De moment són 68 les persones procedents d'Algèria que la policia ha hagut de mullar. Avui s'ha donat el tret de sortida a la Fira Outlet i de vehicles d'ocasió a recinte firal d'Eivissa. Una oportunitat única per a aquells que busquen canviar de cotxe o pels que només tenen curiositat. Això sí, enguany hi ha menys vehicles exposats que en edicions anteriors. UD Eivissa i Penya Esportiva ja estan preparats pels seus partits de diumenge. Es de Vila viatjaran a Gijón per enfrontar-se en el filial de l'Sporting, mentre que es de Santa Eulària rebran a casa el Las Rozas, amb s'intenció de refer-se dels dos darrers mals resultats. Hola, bona nit. Ja els ho dèiem en començar. La consellera socialista Marta Díaz ha dimitit avui dels seus càrrecs en el PSOE, el Consell i el Parlament Balear. Les despeses pagades en sous públics que ja no ha pogut justificar quan era vicepresidenta de la institució insular han obligat a la socialista a dimitir. Na Marta Díaz ha dimitit. La que va ser vicepresidenta del Consell d'Eivissa en l'anterior legislatura ha presentat avui la renúncia en els càrrecs que tenien el PSOE, el Consell i com a assessora del partit en el Parlament, després de destapar-se que no ha pogut justificar despeses per valor de 1.585 euros pagades amb la targeta de crèdit institucional durant el passat mandat. A més, també va gastar prop de 6.000 euros en restaurants i cafeteries per actes relacionats amb la moda adlib, de la que ella n'era la màxima responsable. Tot i la seva dimissió, Díaz ha assegurat davant del partit que aquestes despeses han estat degudament justificades i autoritzades per serveis econòmics i d'intervenció del Consell. En una nota de premsa, el PSOE d'Eivissa assegura que ha acceptat les explicacions i la dimissió d'Ana Marta Díaz i li agraeix la feina feta durant els últims anys. El líder de socialistes a Eivissa, en Vicent Torres, també li ha agraït públicament la seva col·laboració i la seva estima a un tuit. La Federació Hotelera d'Eivissa i Formentera ha fet balanç avui de les mesures presentades pel govern balear per minvar els efectes de la fallida de Thomas Cook en el sector turístic. Diuen els hotelers que són molt positives, però pensen que encara es podria fer més. Demanen la suspensió total de l'ecotaxa i també de si van les factures que Thomas Cook ja no els pagarà. Els hotelers de les Pitiuses valoren positivament el paquet de mesures que ahir va presentar el govern balear per pal·liar la situació creada per la fallida de Thomas Cook, que complementen les iniciatives que es desenvolupen a nivell estatal amb el pla de xoc del govern central. No obstante això, diuen, Balears s'hauria de suprimir totalment l'ecotaxa. Creemos que esta sería la medida más acertada y más incisiva, la que realmente tendría efecto en los grandes paquetes de tour operación para atraer visitantes el año que viene, que se presenta muy incierto. Altra actuació que consideren fonamental és la supressió de l'IVA en factures pendents amb Thomas Cook, una xifra que podria arribar als 10 milions d'euros en Balears. El gobierno central podría, que no hemos oído hablar de ello, lo hemos pedido, el tema del IVA de las facturas, pues renunciar a él, pero porque parece ser que tenemos que pagar incluso este IVA de las facturas que no hemos cobrado. Sendino també ha valorat positivament la disminució de tasses aeroportuàries i la línia de crèdit d'uns 200 milions d'euros per tractar de compensar les pèrdues d'empreses i autònoms a Balears i Canàries. Un de cada quatre immigrants arribats des de principis d'agost a les nostres costes en Pastera queden en llibertat.
Concretament, ahir van ser alliberats 21 de 50 immigrants detenguts aquesta setmana. Amb aquests ja són 68 els algerians que no han estat traslladats a cap centre d'internament per no haver-hi places lliures. Una situació que podria produir-se en el centre de menors Pare Morell, on ja estan quasi en el 100% d'ocupació. Les administracions busquen alternatives per si en els pròxims dies arriben noves pasteres. 21 dels 54 immigrants arribats en pastera a principis de setmana han quedat en llibertat per no haver-los trobat un centre d'internament a tota la península. És la mesura que marca el protocol passades 72 hores des de la seva detenció. Però su procedimiento de evolución sigue en marcha. En el caso de que ese procedimiento de evolución tenga un resultado favorable, es decir, que su país de origen les acepte, si se les localiza, se produciría lo que sería la devolución a su país. Una localització que es dificulta perquè l'objectiu dels immigrants és arribar el més aviat possible a França o Bèlgica, com han confirmat alguns d'ells als serveis de Creu Roja. Molts manifesten que el seu objectiu és anar a la península, anar a França, anar a Bèlgica, perquè tenen famílies o tenen amics i creuen que allí tenen oportunitats laborals. Càritas afirma que alguns d'aquests algerians han passat per les seves dependències buscant aliments. Sobretot els desayunos por las mañanas, alguna persona també mandando comedor. Aquest mateix matí, en concret, s'han beneficiat del seu servei d'esmorzar tres dels immigrants. Des del passat 5 d'agost han arribat a les nostres costes 21 pasteres i s'han detingut a un total de 274 algerians, 259 dels quals són majors d'edat, havent tan sols una dona. D'aquests, 191 han ingressat en diferents centres d'internament de la península i 68 s'han alliberat. Estadísticament, un de cada quatre immigrants han quedat en llibertat. El director insular de l'Estat a les Pitiuses assegura que, no obstant això, la taxa de repatriació de les Balears és del 75%. Tenemos una tasa que es la más alta de España porque realmente hasta ahora hemos tenido un trato preferencial por parte de Madrid, ¿no?, de los servicios centrales en Madrid, para obtener plaza en los centros de internamiento de extranjeros. Pel que respecta als menors, en els darrers dos mesos, en total, se n'han interceptat 15. A hores d'ara, tots estan interns al centre de menors del Pare Morell. El Consell assegura que el centre està quasi al complet. Començam a estar una mica en el límit de la capacitat. Per aquesta raó, Escandell afirma que l'administració està cercant ja alternatives de cara a la possible arribada de més pasteres. Hem mantingut ja un contacte amb el govern balear per afrontar tota la situació que tenim en aquest moment. I és que, donat el bon temps i la bona previsió a la mar, no es descarta l'arribada de més embarcacions en els propers dies. El Consell de Formentera insisteix en la necessitat que el Parlament aprovi la nova llei de consells. Avui el president del Parlament, en Vicenç Tomàs, s'ha reunit amb la presidenta del Consell, Alejandra Ferrer, i tots dos han coincidit en que la nova llei ha d'adequar-se a la realitat institucional de l'illa. En aquest encontre també han recalcat els seus esforços en aconseguir que Formentera compti amb representació pròpia en el Senat. Que el Parlament aprovi la nova llei de consells és un assumpte imprescindible a aquesta legislatura per a Formentera. L'actual llei és anterior a la creació del Consell Insular i això implica un evident desgast en els seus preceptes que deuen actualitzar-se. La presidenta del Consell i el president del Parlament ho han destacat avui en la seva primera reunió institucional. És molt important que s'aprovi pel Consell de Formentera, sobretot tenint en compte aquesta configuració tan específica que té com a Consell i Ajuntament. És una oportunitat especialment per Formentera de poder adequar-se a lo que és la realitat de l'Estatut d'Autonomia. Tots dos també han subratllat la importància de seguir fomentant la Comissió de Consells, que serveix com a nexe entre els quatre organismes insulars i el Parlament. Sobretot en el cas de Formentera, on només comptam amb una diputada. La trobada també ha servit per accentuar la reclamació de Formentera de tenir per dret un representant propi al Senat. Tota la feina que se va fer a nivell de Parlament de les Illes Balears està consolidat. I ara el nou Congrés de Diputats se passa que ha de fer, es convocar a posar en un ordre del dia, s'ha pres en consideració d'aquesta iniciativa. D'altra banda, la presidenta del Consell ha convidat a apropar el Parlament a Formentera mitjançant la celebració d'alguna comissió específica a l'illa i a seguir també treballant conjuntament en matèria de sostenibilitat. Demà el president del Partit Popular de Balears, en Biel Company, assistiran al dinar que el PP de Santa Eulària organitza amb els interventors i apoderats del municipi. No és l'únic acte dels populars en el municipi, ja que des de les 11 del matí fins a la 1, les noves generacions realitzaran una jornada de primers auxilis en el passeig de Salamera.
Comptaran amb dos monitors i ninots per mostrar com es realitza una reanimació cardiopulmonar i també es mostrarà com fer servir un desfibrilador. Les jornades estan obertes a tothom. D'altra banda, la Policia Nacional ha detingut dos joves de 26 i 27 anys per un delicte contra la salut pública. Venien marihuana en un establiment de Vila dedicat a consum i distribució de marihuana i altres derivats del cànnabis. Els veïns del local varen alertar la policia de la forta olor que desprenia el local. Des de setembre, quan varen donar l'alarma, la policia va establir diferents operatius de vigilància i va aixecar quatre actes a persones que sortien del local pertinent-se de substàncies estupefaents. Una volta es va concloure la investigació, la Policia Nacional va detenir els presumptes autors d'un delicte contra la salut pública. En diversos registres a l'establiment i a casa d'un dels detinguts es varen intervenir un quilo de marihuana, 200 grams de haixix i 12 pastilles d'èxtasi, entre altres substàncies. S'home que va estar en coma induït per haver rebut un cop de puny a Vila i ha rebut salta mèdica. Així ho han confirmat des de l'Hospital de Can Misses, on ha estat ingressat una setmana. Recordem que va ser divendres passat a l'avinguda de Sant Eulari, quan aquest home va increpar i agredir una dona que s'havia negat a donar-li almoina. Segons van explicar fonts policials, aquests fets provocaren que el fill de la dona s'encarés amb l'home, li pigàs un cop de puny i el fes caure en terra, colpejant-se'n en el cap. La policia es va trobar la víctima mig inconscient i va detenir una jove per un delicte de lesions. Usuaris de la línia d'autobús número 3 que connecta Vila amb Sant Antoni denuncien diverses irregularitats d'una banda, la impuntualitat i la manca d'informació davant els retards que els obliga a agafar l'autobús anterior en el que normalment agafarien per poder arribar a temps a la feina, a l'escola o fins i tot en el metge. D'altra banda, denuncien el mal estat dels vehicles que els fa patir per la seva seguretat. Són problemes que han traslladat en el Consell Insular i a la Guàrdia Civil. Diuen i no entenen com no se'ls posa remei, sobretot quan posen en perill els usuaris. En un trayecto de 7 kilómetros le tuve que decir al conductor en tres ocasiones la puerta. ¿Por qué? Porque la puerta de atrás se quedaba abierta. No entiendo entonces cómo unos vehículos destinados a llevar pasajeros pues pasan estas cosas. Otra de las cosas es ir dentro, las escotillas que tienen arriba están rotas y lloviéndote dentro del asiento. O sea, estar así sentada y ver cómo te está lloviendo encima. Avui s'ha inaugurat la Fira Outlet i de Vehicles d'Ocasió a Recinte Firal d'Eivissa, una cita indispensable per tots aquells que busquen canviar de cotxe o pels que senzillament tenen curiositat. Això sí, avui molts comentaven que el nombre de vehicles exposats respecte a l'edició anterior era bastant més baix. Enguany són 5 les empreses que participen a la tercera Fira de Vehicles d'Ocasió i 18 les que ho fan a la Fira d'Estocs. Una de les botigues que podrem trobar a la que ja és edició 19 de la Fira d'Outlet és Confecciones Aragón, que ofereix descomptes de fins al 70%. No és, però, el primer any que hi participa. Si seguim venguent cada any és perquè trobem que funciona. És una bona oportunitat, tant pel client, que amb un ratet passatge per aquí i troba doncs, un sortidet de, molt variat d'articles. També és una bona oportunitat pels botiguers. No només les botigues repeteixen, molts dels que visitaven avui la fira conten que ho fan cada any i que encara que no vegin buscant res, sempre troben alguna cosa que els interessa. Solament que ho mirar i comprar alguna cosita d'Europa, un top i ara una almohada, una funda d'almohada. Però el que més interessava avui eren els vehicles d'ocasió, tot i que més d'un trobava en falta que hi hagués una mica més d'oferta. Pensava que hi hauria més vehicles. I m'esperava un poquito más de que hi hauria més cotxes. Des del Consell, però, apunten com a possible causa que les empreses comptin amb menys estoc, ja que enguany en participen dos més que l'any passat. Por lo que tengo entendido, el año pasado participaron tres empresas y este año al final han sido cinco. Però tampoc era res greu. Els que no quedaven satisfets en l'oferta de vehicles acabaven trobant alguna cosa interessant a la fira d'estocs. Ya de paso, pues viendo aquí un poco y bueno, siempre veis algo interesante. Pensaba que solo había vehículos. Ahora he visto eso y digo, me pasaré antes de salir a dar una vuelta a ver qué hay. Tothom qui també vulgui aprofitar per comprar a bon preu roba, complements, articles per casa o fins i tot un cotxe, tindrà fins aquest diumenge a les 10 de la nit per visitar la fira.
Arriba la tercera edició d'Escreatló, una jornada dirigida a joves que tenen la il·lusió d'emprendre un nou negoci o aprendran de manera lúdica com donar les primeres passes per convertir-se en empresaris. Aquesta iniciativa des Viver d'Empreses a Eivissa Crea tindrà lloc el pròxim dijous. Totes aquelles persones que tinguin una idea de negoci estan convidades a la tercera edició del Creatló. De la mà d'Eivissa Crea, arriba aquesta jornada que tindrà lloc el dia 10 d'octubre al C19 i que està dirigida especialment als joves de secundària amb ganes d'emprendre. Es tracta d'un punt de trobada on difondre l'activitat del Viver d'Empreses de manera lúdica. A través de xerrades i gimcana, els participants podran aprendre a fer un pla d'empresa o com donar els primers passos per iniciar un negoci. Mitjan una gimcana es desenvoluparà el conegut com a model Canvas per a dissenyar un model de negoci. El model Canvas no és més que un lienzo, un paper, una fulla on es posen diverses hitos, diversos conceptes que han de tenir un plan d'empresa. Els interessats podran fer la seva inscripció al mateix Viver d'Empresa per telèfon o bé al mail ecrea@eivissa.es. Una primera passa per esdevenir empresari i començar a ser el teu propi cap, com ja han fet moltes persones que han passat per a Eivissa Crea. I és que des de seu naixement l'any 2005 ja són 52 idees de negocis les que s'han fet realitat dins de les parets del Viver d'Empreses a Eivissa Crea. D'aquestes, el 90% són empreses que estan en actiu. Enguany hi han 7-3 empreses que s'han emancipat i han començat a rodar fora del Viver. Així es deixa pas a nous emprenedors amb ganes de començar i d'assessorar-se. En total, més de 2.000 persones, 149 enguany, han passat pel Viver d'Empreses per presentar les seves idees, per demanar assessorament i s'han avaluat al voltant de 130 possibilitats de negoci. Animo a todos aquellos que de todos y cada uno de los municipios de la isla que quieran crear una empresa, que tengan una idea, que tengan un proyecto y necesiten asesoramiento para dar los primeros pasos, que se acerquen el próximo día 10 de octubre al Creatló y conozcan los servicios que ofrece el Vivero de Empresas de Eivissa en asesoramiento a las pequeñas empresas. El certamen temporada de dansa 2019 torna demà a l'Auditori de Cas Serres amb l'espectacle La Desnudez, a càrrec de la companyia de Daniel Abreu, un ballarí coreògraf que va rebre el Premi Nacional de Dansa l'any 2014. Es tracta d'una proposta escènica innovadora on dos ballarins fan reflexionar amb els seus moviments del camí de la vida. La Desnudez es representarà a les 8:30 de la tarda a Cas Serres i les entrades tenen un preu de 8 euros si es compren 12 hores abans de començar l'espectacle i de 12 euros a taquilla. Eivissa patrocina els esports. Udei Eivissa i Penya Esportiva volen seguir en posicions capdavanteres a la Lliga. Els de Sant Eulari volen tornar a guanyar davant la seva afició després d'aconseguir només un punt en les últimes dues jornades, mentre que els vileros viatgen a Astúries amb la intenció de continuar en la bona ratxa de resultats. La U d'Eivissa viatja demà cap a Gijón sense cap altre objectiu que endur-se en els 3 punts de la ciutat esportiva del Mareo, on juga el filial de l'Sporting. Els d'en Pablo Alfaro són tercers i la darrera victòria a Camises els ha reforçat encara més. Son equipos más jóvenes, más inexpertos, por otro lado tienen unas características y unas capacidades pues a lo mejor superiores a esta categoría y todo eso hace que, bueno, pues que tengas que tener pues ese respeto que siempre se le tiene al adversario, lógicamente, pero que no sea para que nosotros nos tenga que mermar.
Avui el tècnic no ha volgut desvendar si farà canvis en el segons inicial, que de moment està funcionant molt bé. Opciones tengo para poder cambiar futbolistas, para poder mantener la confianza en los que lo están haciendo bien, para ver sobre todo observar cómo entrenan, cómo progresan. Aseguran al Faro que té tota sa plantilla disponible i que al llarg de sa temporada hi haurà oportunitats per a tots. Intentar que todo el mundo participe dentro de lo que nos demande cada partido y sobre todo que rindan. Y el rendimiento de momento está siendo muy bueno, ¿no? La penya esportiva juga aquesta jornada a casa, on rebrà un Las Rozas que només ha perdut un partit en tota sa lliga i està situat en sa zona mitja de sa classificació. L'equip d'en Raül Casany vol refer-se dels dos darrers partits, en què els de Santa Eulària no pogueren guanyar-los, tot i anar per davant en el marcador durant molt de temps. La U d'Eivissa juga diumenge de migdia contra l'Sporting de Gijón, mentre a mateixa hora la penya esportiva disputarà el seu partit en el municipal de Santa Eulària contra el Las Rozas. Els equips eivissans que juguen a la tercera divisió disputaran demà els seus partits corresponents a la setena jornada de Lliga, mentre que el Formentera jugarà diumenge contra el Mallorca B a Son Bibiloni. L'Eivissa, que és líder, afronta un partit propici per seguir sumant de 3 en 3, ja que juga contra el Collerense, que és el darrer classificat. El CD Eivissa defendrà demà a Can Mises el lideratge de la tercera divisió contra el Collerense, que és l'últim classificat, una circumstància que no ha de fer refiar els jugadors vileros. Si pensamos en relajarnos, pues está claro que el rival se puede venir arriba y nos puede dar algún susto. Entonces, nuestra obligación es evitar eso y salir a ser nosotros mismos, intentar mejorar, superarnos y ser mejor equipo cada día. L'Eivissa recupera efectius con Gorka i Moa per aquesta jornada i el míster continuarà amb la mateixa idea d'anar fent rotacions. D'altra banda, el Formentera s'enfrontarà aquest cap de setmana al Mallorca B, un rival que només té un punt més, que és de Ivan Gómez. També viatjarà a Mallorca el Purmain, que després de dos derrotes consecutives demà s'enfrontarà a l'Andratx, un equip que té els mateixos punts que els de Sant Antoni, que necessiten sumar per allunyar-se de sa zona de descens. El Sant Rafael també jugarà demà a Creu contra un rival directe, el Manacor, equip que només té 3 punts menys que els rafelers. Els d'en Vicente Román volen aconseguir sa tercera victòria de sa temporada. Com dèiem, el Sant Rafael juga demà a casa a partir de les 4 de la tarda contra el Manacor, mentre que l'Eivissa també juga a sa mateixa hora a Can Mises contra el Collerense. El Purmain viatjarà fins a Mallorca per enfrontar-se a l'Andratx a partir de les 5:15 i el Formentera té partit diumenge a les 12:30 del migdia contra el Mallorca B a Son Bibiloni. El campió olímpic Fermín Cacho ha padrinat la milla urbana Illa d'Eivissa, que es correrà aquest dissabte a Sant Antoni. Aquesta tarda s'ha organitzat una benvinguda en el consistori Purmanyí per ell i per altres atletes d'elit que participaran a la prova. Hora olímpica Barcelona 92, hora el campionat d'Europa al 94. 6 plates en campionats europeus i mundials i algunes medalles més completen el palmarès del migfondista espanyol Fermín Cacho, especialista en 1.500 metres llisos. La seva millor marca de 3:28.95, que va aconseguir el 97 en Zúrich, continua sent rècord d'Espanya. Quasi res. L'atleta ha arribat aquesta tarda a Eivissa com a padrí de la 35a milla urbana Illa d'Eivissa. Para mí orgullosísimo, ¿no?, de estar, de volver, de poder echar una mano. La prova serà demà a les 4 de la tarda i sortirà al port de Sant Antoni. Està organitzada pel Club Hassa i té un preu de 5 euros pels adults. Els menors podran córrer gratis. També es podrà córrer una 5K, prova amb la que enguany s'atreveix Cacho. La otra vez vine, solamente entregué el premio y esta vez ya me atrevo a correr los 5 kilómetros porque estoy preparando otras pruebas también. Cacho no serà l'únic atleta conegut. També correran demà altres esportistes d'elit com Roberto Alaiz, Juan Rapous, Carla Massip o Erika Forner, entre d'altres. Aquesta tarda l'Ajuntament ha organitzat un acte per donar la benvinguda a tots els que ja han arribat a Eivissa. La triatleta Irati Matastur es va proclamar subcampiona d'Espanya dins la categoria de grups d'edat sub-23. Encara que actualment viu a Alacant, han pogut parlar amb la eivissenca personalment ara que es troba uns dies a Silla. La jove esportista no esperava aconseguir aquest resultat, però ara té com a objectiu lluitar per entrar en el top 15 de la categoria elit femenina. Per ell, el triatló és un hobby, però també un estil de vida. Una de les coses que ha destacat de la prova del passat cap de setmana ha estat la baixa temperatura de l'aigua. Així i tot, compta que en cap moment es va plantejar abandonar la competició. Nunca me planteo retirarme.
porque pienso que todo el mundo está compitiendo, todo el mundo tiene sus cosas buenas y sus cosas malas, pero al final lo haces para divertirte, para disfrutar. Es posa en marxa un nou servei de revisions mèdiques gratuïtes per als esportistes escolar federats. La iniciativa pretén avaluar la salut dels esportistes i detectar possibles malalties. Es podran beneficiar les categories de benjamí a cadet, és a dir, des 9 en 16 anys, d'un total de 24 modalitats esportives. Les revisions es realitzaran a la clínica Galeno, a les seus de Sant Antoni, Santa Eulària i la platja d'en Bossa. El programa l'ha presentat aquest matí el conseller d'Esports i Joventut, en Salvador Losa, que ha estat acompanyat pel director insular d'Esports, en Javier Bonet, i el tècnic d'Esports, Toni Sunyer, i la coordinadora de la clínica que durà a terme les proves mèdiques. La idea és intentar prevenir al màxim qualsevol risc derivat d'una pràctica esportiva i sobretot verificar, que és el que esperam, que els nostres deportistes més petits estan en bon estat de salut. La idea seria que aquestes revisions mèdiques normalment solen servir per dos anys consecutius, és a dir, que un atleta que hagi passat la revisió a metge en guany no té per què passar-la l'any que ve. I anem ara amb el temps, perquè demà se'l continuarà parcialment ennuvolat i les temperatures es mantindran en mínimes de 21 i màximes de 27 graus. El vent bufarà del nord-est amb una força de 13 km hora. A la mà tindrem una situació de marejol. I diumenge se'l continuarà parcialment ennuvolat i les temperatures oscil·laran entre els 26 i els 19 graus. El vent bufarà fluix del nord. A la mà tindrem una situació de mar arrissada. Segur que se'n recorden de Joker, l'arxienemic de superheroi Batman, però saben quina és la seva història? Aquesta setmana s'estrena Joker, el film d'en Todd Phillips, en el que ens explica els seus orígens. Se'ns presenta com un home amb problemes psiquiàtrics que després de viure una sèrie d'esdeveniments es transformarà en un dels personatges més mítics del món del còmic. Un drama protagonitzat per Joaquin Phoenix, que no ha decebut la crítica i que ja ha estat premiat amb el Lleó d'Or en el Festival de Venècia. Just me, or is it getting crazier out there? Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's... I això ha estat tot per avui. Recordin que a les 10 i 5 de la nit s'emetrà el programa d'humor Eivissa Today, presentat per na Cristina Ramon. Poden seguir informats en el web periòdico d'Eivissa.es. Que passin un molt bon cap de setmana i dilluns torna en Roger Riera. Ha estat un plaer. Molt bona nit. What's so funny? Gotham's lost its way.